El desè punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al govern sobre les activitats cinegètiques que presenta el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya. I en nom seu té la paraula la senyora Laura Vilagrà. Bé, gràcies, president, senyores i senyors diputats, honorable conseller. Bé, probablement a alguns de vostès els haurà sorprès que des d'Esquerra Republicana fem una interpel·lació al govern per tractar els temes de cinegètica i segurament alguns de vostès hauran hagut de pensar què és la cinegètica, però en qualsevol cas, si parlem de les activitats relacionades amb la caça, tothom en té una opinió. Fins i tot potser una part de la població té una certa animadversió en relació a la caça, segurament per un desconeixement real de l'activitat. Però en tot cas una part de la població important, especialment la provinent de l'àmbit rural, reconeix el paper que juga la caça en el medi natural. És per això que des d'Esquerra Republicana percebem que és important donar a conèixer els valors positius, que n'hi ha molts, d'aquesta activitat, bàsicament per mantenir l'equilibri i la sostenibilitat en el medi. La caça és una activitat vinculada al món ramader, al món agrícola, al món rural en general. Molt probablement poques vegades se n'ha parlat en seu parlamentària d'aquesta interacció, però els caçadors al llarg de la història han donat un suport a l'agricultura, per exemple, en la regulació de la fauna salvatge, de senglars, de conills, de cérvols, de daines, que malmeten severament els cultius. En el cas que la caça ha canviat molt, ha evolucionat molt en els darrers anys, perquè des de ser una activitat que generava la subsistència de moltes famílies, ha esdevingut una activitat esportiva des d'una vessant més lúdica, però també al llarg de la història la caça ha estat un element de sostenibilitat com a mètode de gestió de la fauna i manteniment de l'equilibri territorial. Justament ha ajudat a controlar poblacions que justament posaven en perill la biodiversitat de molts indrets. Per tant, la caça ha estat útil per preservar espais naturals com reconeix la Unió Europea. En aquest context, una caça raonable, sostenible, regulada, ha de ser compatible amb el manteniment de les espècies i la seva pràctica, la pràctica de la caça, no pot comprometre els esforços de conservació. Al contrari, des d'Esquerra diríem que la caça pot i ha de contribuir a millorar la biodiversitat en el medi natural. De fet, la Unió Europea reconeix que, mercès a la caça, s'ha pogut preservar nombrosos espais naturals, espais humits, i en destaca el paper de gestió i de millora de les poblacions d'animals. Per tant, amb tot l'exposat fins ara, hem situat quin és el marc de relacions entre els protagonistes del món de la caça i l'administració que la regula. Per això, d'alguna manera, per part d'alguns sectors es viu amb cert neguit a l'avantprojecte de llei de biodiversitat que ha estat exposat al públic recentment i que des d'Esquerra, evidentment, avui ens toca també reconèixer els aspectes positius, que n'hi ha molts, i el fet que és una llei esperada per molts sectors que treballen en la conservació del territori, també perquè la legislació al respecte estava molt caducada i per tant convenia posar-la al dia. Reconeixem que el país ha perdut biodiversitat i per tant que s'hi ha d'actuar. També que aquesta llei planteja un caràcter transversal en les polítiques ambientals i per tant aquesta necessària ambientalització d'altres polítiques com per exemple l'ordenació territorial, etc., creiem que és un bon element. També aquesta llei pot significar un pas endavant en la gestió territorial perquè d'alguna manera s'han de superar els simples i ben intencionats plantejaments conservacionistes i proposar nous models de gestió del paisatge, del patrimoni natural i del territori en general. Ara bé, dit això i explicat que evidentment Esquerra veu tots aquests aspectes positius, des del nostre grup també ens ha generat uns certs dubtes i per això una mica l'objectiu d'avui. D'entrada dir que aquesta llei és molt àmplia i complexa i per tant entenem que hi ha d'haver un procés participatiu com hi va ser en el seu moment en el cas de la llei d'ordenació de la pesca continental, on es van gestionar múltiples reunions amb els sectors, van parlar amb el territori i per tant ha quedat un document força consensuat. Entenem que aquesta llei, la de biodiversitat, requereix també la complicitat del territori i dels sectors implicats perquè sigui realment eficaç. Però en tot cas, per concretar els dubtes que ens ha generat i que per tant entendríem que el conseller ens pot donar resposta, és el fet que el redactat actual sembla que planteja que en el cas dels ocells fringíl·lids, és a dir, el verdum, la cadernera, el pinsà i el passerell, directament no es podrien caçar, només es podrien criar en captivitat. Per tant, se sobreentén que l'activitat ocellaire quedaria relegada a la cria en captivitat.
Aquesta qüestió no és menor perquè això qüestionaria una activitat tradicional fortament arrelada a Catalunya i que es troba emparada amb la directiva d'AUS i amb la llei de protecció dels animals. Deu ser conegut per tots els diputats i diputades d'aquesta cambra que l'activitat ocellaire va lligada als concursos de cants que es fan arreu del territori català i que consisteix en la captura en viu dels ocells fringíl·lids per la seva tinença i gaudi del cant. Aquesta és una activitat absolutament regulada i en el temps s'ha vist que la seva regulació ha estat correcta. Existeixen, de fet, societats ocellaires centenàries arreu del territori i l'activitat està documentada, diguem-ne, amb 300 anys d'història al darrere. Fins ara, totes les lleis de protecció dels animals, tant les legislacions estatals com la Unió Europea i les nostres pròpies, havien regulat l'activitat ocellaire, però sempre han permès autoritzant la captura en viu i tinència i exhibició pública dels mascles pinsans, caderneres, verdums i passerells per l'activitat de concursos de cant que aquesta captura s'havia de fer de manera selectiva i en petites quantitats. Per tant, el primer gran dubte és si realment aquesta empara de plantejaments europeus de dir que els fringíl·lids no són possibles capturar-los, si realment el Departament té la voluntat real d'anar per aquí, això és una qüestió. I lligat amb aquest element de la captura en viu hi ha relacionada la qüestió dels sistemes de caça, ja que fins ara eren autoritzades les xarxes abatibles i també el vesc, que és un producte natural amb el qual els ocells s'hi enganxen a través d'unes creueres, unes compasses, arrel d'un reclam del cant dels ocells. Només es poden caçar mascles, per tant, si es cacen femelles o altres espècies s'han de netejar i alliberar. I el cert és que sempre hi ha hagut molt control sobre l'activitat de la població d'ocells perquè, bàsicament, a través de l'Institut Català Ornitològic i en el cas precís dels fringíl·lids, s'ha arribat a la conclusió que pel que fa a la població de pinsans, verdums o caderneres es manté de forma abundant i inalterable. Una altra cosa és la població de passerells, que sí que, analitzant les dades, ha sofert una disminució i tothom entén que s'hagi de baixar la pressió sobre els passerells reduint la captura d'aquestes peces. Però en tot cas, i tornant als sistemes de caça, la Unió Europea preveu que els fringíl·lids es puguin caçar en petites quantitats i fins a un màxim de l'1% de la població. I pel que fa als sistemes de caça, que siguin selectius i no massius. Per això ens consta que durant l'any passat, l'any 2009, el Departament va fer una prova pilot en col·laboració amb les societats ocellaires per tal d'avaluar si el sistema de vesc era realment selectiu i per tant és lògic que en seu parlamentària vulguem conèixer els resultats d'aquest estudi també per tal d'analitzar. Hi ha alguns aspectes relacionats amb la caça amb vesc, que és un tema que vostès m'ha plantejat com un problema que li preocupava. Com vostès saben, la caça amb vesc continua prohibida, tal com ja estableix la normativa vigent a la matèria tant a escala autonòmica, estatal com europea, com a mètode de captura, donat que és un procediment no selectiu. Això també, evidentment, es veurà reflectit en l'avantprojecte de llei, però, insisteixo, en aquests moments no caldria que es veiés reflectit perquè en les normatives actualment existents ja existeix aquesta prohibició. Sembla que s'ha generat una certa confusió amb l'article 35.1, que prohibeix l'ús de verins o altres productes tòxics. El vesc no queda inclòs en aquest apartat perquè no s'utilitza ni és verí ni és producte tòxic, però en canvi, evidentment, no és un mètode selectiu. Tot i això, l'article 9 de la directiva d'AUS estableix que aquesta prohibició podrà no ser d'aplicació si no hi ha altra solució satisfactòria alternativa i es podrà autoritzar excepcionalment en condicions estrictament controlades i mitjançant mètodes selectius en petites quantitats i amb les limitacions precises per garantir la seva conservació. Vull recordar que el vesc ja ha estat informat desfavorablement per la Unió Europea com a mètode de captura d'ocells. Concretament va informar negativament un projecte de decret que el Departament de Medi Ambient i Habitatge estàvem tramitant l'any 2007 i que regulava la captura de tords amb el mètode tradicional del vesc conegut com a barraca i propi especialment de les Terres de l'Ebre. La Comissió Europea constatava la plena negativa a recolzar aquest projecte de decret per no ajustar-se a les previsions de la directiva 79/409 pel seu caràcter no selectiu del mètode de captura amb vesc. Respecte als fringíl·lids, l'avantprojecte de llei en parla en l'article 42.4, que regula la seva tinença. Només es permet la cria en captivitat dels fringíl·lids. La raó és evitar que les captures d'aquestes espècies per activitats tradicionals com el cant afectin negativament a les poblacions silvestres tenint en compte les recomanacions de la Unió Europea.
Tot i això, mitjançant autorització excepcional, es podran capturar amb xarxa abatible amb la finalitat d'evitar la consanguinitat de les espècies per la cria en captivitat. Per una altra banda, i seguint els mateixos criteris que s'havia procedit per la caça en barraca, es va realitzar una prova experimental per tal d'avaluar la selectivitat en la captura en viu d'ocells fringíl·lids en vesc a la Catalunya central. Les conclusions de l'estudi experimental són que, d'acord amb les dades recopilades, el mètode del vesc té un alt percentatge de selectivitat respecte d'altres espècies d'ocells, però la selectivitat entre les 4 espècies es redueix oscil·lant entre el 8,5 en el verdum i el 38,7 en el pinsà. Per tant, no és un mètode selectiu i, per tant, no pot ser utilitzada i autoritzada.